I seguint el canà, vam fer doblet d'exposicions. Més tard vam estar a l'edifici dels serveis agraris, en l'exposició de numismàtica, titulada 15 anys sense la pesseta, viatge en el temps. Això sí, per a recordar les monedes d'abans per a la gent més gran i que les més joves se posessin al dia en el canvi en moneda que teníem. I també, com no, més tenim monedes i també en curs que van tindre a la comarca del Montsià. Allí mateix en vam parlar amb el col·leccionista Àngel Cavaller, que ens va tota mena de detalls, ens va informar al respecte d'esta col·lecció que ben val una visita. Canvi entre canvi de monedes i també en paper, molt adient per estos dies de festes del Remei, fer l'oportuna visita a l'edifici dels serveis agraris per recordar 15 anys sense la pesseta, però les rúbies continuen pel carrer. Bueno, jo, com sóc col·leccionista de bitllets de tota part del món, doncs, ara enguany fan 15 anys, és el 15è aniversari de que va deixar de córrer la pesseta, i he pensat que en les festes del poble d'Alcanar doncs, fer una exposició de pessetes perquè la gent se'n recorda com eren i els jovens doncs, que la coneguen. Veiem tota classe de bitllets, però també les antigues monedes que havien per municipis del Montsià. Sí, hi ha un panel dedicat a la moneda local durant la Guerra Civil, diversos pobles d'aquí del Montsià, que he pensat que és un bon moment també per a recordar que en aquella època durant la Guerra Civil cada poble tenia la seva moneda i la seva forma de fer els diners. Deu haver també una relació amb altres col·leccionistes de municipis veïns o més lluny? Sí, tinc relació en alguns d'aquí d'Alcanar, en gent de Vinaròs, de Vinicarló, i sobretot també tinc molta relació internacional, ja que me dedico a fer intercanvis arreu del món. O sigui, i aquesta exposició fins a quan se pot contemplar? Des del dia 5 d'avui fins al dia 9, i aquí els serveis agraris de 7 a 9. Tot i el temps passa, vostè continua fent intercanvi de moneda encara? Sí. Claro, perquè la col·lecció de numismàtica no s'acaba mai. Sempre vas trobant coses antigues i sempre surten de nous.